Sóc el personatge d'un llibre. I el meu món també està escrit en un paper. Creats per alguna persona d'algun lloc que ens va imaginar. La mort dels meus pares, la d'en Noriko i també la d'en Chiriko. Fins i tot els records que tinc de quan era petit, tot plegat són invencions? Que algú m'ho expliqui, sisplau. Voldria saber què sóc jo. No tinc ombra, però tot i així sento el fred. Miyaka, és per aquest motiu que no podem estar junts? Tant és el que faci, doncs. Vinga, nois, ara va de debò. Escena 46, presa 3. Bé, acció! Ja n'estic farta de tu, deixa'm, sisplau. Què vols dir? Si només he arribat una mica tard. Una mica tard, dius? Has trigat més d'una hora. Avui era la nit de Nadal, es pot saber què hi tenies al cap. Escolta, que jo també tinc feina per fer. A veure si ho entens. Sempre estàs repetint el mateix. Vols dir que m'estimes de debò? Demostra-m'ho. Ximple. Sempre t'estic dient que tu ets l'única dona per mi. Tot i que moltes coses s'han interposat entre nosaltres, aquest sentiment no ha canviat gens ni mica. Encara que estiguem separats, encara que hi hagi moments que no puguem estar junts, sempre t'he estimat moltíssim. Miyaka, recorda que vaig jurar que mai em separaria de tu. Et vaig prometre que et convertiria en la núvia més feliç del món. Tamahome, estaràs sempre al meu costat. No em deixaràs mai, oi? Vull que sempre m'abracis com ho fas ara. Em quedaré aquí. Em quedaré aquí per sempre. Esclar. Miyaka, jo...
Déu-n'hi-do, com te les has enginyat per fugir de mi, sacerdotessa de Suzaku. Suboshi! La Yui m'ha dit que no volia que et matés, però les humiliacions que va patir ella, t'asseguro que les patiràs tu, també. Matanta, sacerdotessa de Suzaku, no et faria pagar ni de bon tros les humiliacions que va patir la Yui. Deixa estar la Miyaka ara mateix. Tomahome! Deixa-la estar, Suboshi! Miyaka! Keisuke! Keisuke, et confio la Miyaka. He d'enfrontar-me a aquest paio per passar comptes de moltes coses. Tomahome! Miyaka, em sap molt greu. Fins ara jo no en sabia res. Però tot i estar al corrent de tot, tu et vas enamorar de mi, el personatge d'un llibre. Al final ho he entès. Els guardians de les 7 constel·lacions existim pel bé de la sacerdotessa. Aquesta és l'autèntica raó per la qual vam néixer. Vas aparèixer al nostre món i això va fer possible que tots nosaltres comencéssim a viure. Per fi ho he entès. Jo només vivia per tu i perquè tu ho feies possible. La meva vida i tot aquell món que considerava meu. La terra, el cel. Absolutament tot et pertany. Jo sóc teu, és a dir, que no tornaré a dubtar mai més. Tampoc tinc res a témer, continuaré estimant-te sempre.